Hola, com esteu? Ja som aquí per parlar-vos de l'última lluna nova d'aquest 2025, que serà el dia 20 de desembre al grau 28. Així que atents perquè en aquest vídeo d'avui us donarem 4 rituals diferents que podeu triar quin us agrada més o fer-ho a l'estil sagitarià i fer-los tots alhora perquè com a més esforços sumem, més aconseguirem. Sí, jo ja ho vaig dir a Instagram, però el meu favorit és el quart. Tu, si ens vols dir quin és el que t'ha agradat més, ens ho pots deixar aquí als comentaris. Però bé, abans de res, per qui no ens coneixi, som la Cris i en Sergi, d'Astrocat, i nosaltres parlem sempre d'astrologia en català a les xarxes, i si no ho saps, a la nostra pàgina web també oferim formació. De fet, aquest gener llançarem uns màsters per seguir estudiant astrologia. La Cris ha preparat un màster sobre sinastries i cartes compostes, que què és això, Cris? Si ho pots explicar una mica. Sí, això és un màster per posar llum a coses que ens preocupen molt, que ens interessen molt i que ens heu preguntat molt, que és què passa amb l'altre? Què passa quan ens juntem amb una altra persona? Les nostres cartes es complementen i s'activen coses l'una a l'altra, aprenentatges, reptes, oportunitats de creixement. Doncs tot això és el que he preparat per començar el dia 15 de gener. I tu, de què ens parlaràs? Bé, jo ho faré, començaré el dia 12. És important, tot i que comencem aquests dies de gener, que sapigueu que aquestes classes quedaran gravades, per tant, si no podeu assistir en directe és una cosa que podeu recuperar després. Bé, us deixem els enllaços aquí a baix per si voleu veure més informació, però jo el que faré és parlar sobre trànsits i sobre revolucions solars, va? Però bé, dit això... Una altra cosa molt important, fins al dia 21, és a dir, fins aquest diumenge, el preu d'inscripció és preu de llançament, és un preu només per aquesta primera setmana de llançament i és de 125 euros, d'acord? A partir del 21 de desembre puja a 295, que serà el seu preu habitual. Així que, si t'interessa algun d'aquests temes, no deixis passar. De fet, avui parlarem molt de no deixar passar les coses i de començar a posar granets començar a treballar ja per als objectius que volem aconseguir. I tant. Sí, perquè, de fet, avui, dia 15 de desembre, ha passat una cosa molt important, que és que Mart ha entrat a Capricorn. Per tant, aquest Mart a Capricorn precisament ens parla de ser ambiciosos respecte als nostres objectius, no? Ens dona una voluntat d'anar amb persistència cap a allò que volem. Per tant, l'energia s'anirà transformant aquests dies, anirem passant d'aquesta energia més sagitariana cap a una d'estil més Capricorn, no? Exacte. Però en el vídeo d'avui del que us volem parlar és de la lluna nova Sagitari i del solstici d'hivern. Això és com un doble inici juntat, o sigui, aquest dia 19, 20, 21, tenim una energia en l'ambient super potent, estem en un moment realment de posar consciència energètica, consciència espiritual, és un moment per no viure en pilot automàtic, per realment posar les nostres intencions, o sigui, no us prengueu aquest moment a la babalà. No, i més tenint en compte a l'any en què entrarem, perquè entrarem al 2026, i com ja hem estat anunciant i parlant per tot arreu, 2026 és un any, és l'inici de la nova era, i nosaltres necessitem començar a treballar en aquesta nova era ja. De fet, totes les energies ja estan en marxa, i amb aquesta lluna nova, i amb aquest solstici d'hivern, inici d'hivern, tenim davant uns portals energètics brutals per començar a treballar amb aquest llarg termini, amb aquest 2026, però ja des d'avui. Aquesta lluna nova, que està en el grau 28 de Sagitari, fa una quadratura amb Saturn i Neptú a Peixos i matitzaran moltíssim el flux energètic que notarem i que de fet ja estem notant aquests dies. Sí, és que és aquesta conjunció de Neptú i Saturn. És una de les protes de l'any que ve. I perquè abans de passar als rituals us expliquem una mica com ens podem sentir sota aquesta lluna nova, que la lluna nova d'entrada és la conjunció del Sol i de la Lluna, és un moment fèrtil, és un moment per començar a intencionar, a projectar, a treballar en projectes que tindran visibilitat de primers fruits, diguéssim, d'aquí 6 mesos, és a dir, 2026.
és una lluna nova que ja ens permet començar a treballar la brúixola. Val? De fet, jo ja vaig començar a mirar cap a on començaríem a veure els fruits i és això, no? És començar a plantar aquestes llavors. Però què passarà? Què passarà? Que tenim aquesta quadratura. I aquesta quadratura amb Neptú i amb Saturn ens pot portar confusió. Ens pot portar una mica de bloqueig. Jo no sé vosaltres, jo últimament m'estic sentint doncs això, com amb realment internament ganes, il·lusió, visió, però un cert bloqueig creatiu, És que emocional. Sagitari i Peixos són energies que en realitat són com fantàstiques per connectar amb això que dius, no? Amb aquesta visió, amb aquesta fe, amb aquesta espiritualitat, no? Però alhora són a vegades visions com tan grans, no? O que podem caure doncs, en confusió, en dispersió, en no acabar d'aterrar bé les coses, no? Per això ens anirà també aquesta energia de Capricorn que dèiem que està en camí, que avui ja ha entrat aquest Mart a Capricorn, que a sobre aquest Mart Capricorn també és protagonista d'aquesta lluna nova. O sigui, no només hi ha, per una banda, la quadratura amb aquesta conjunció de Saturn i Neptú, sinó que Mart està en conjunció amb aquesta lluna nova. O sigui que té molta importància. Val? I tant, per mi és una energia aliada i necessària per donar aquesta empenta d'aquesta espècie de bloqueig que podem tenir, aquest ho veig tot tan gros que no sé per on començar, sento que m'he de responsabilitzar tant del que he de fer, he de marcar tants passos, que també passa una altra cosa, que a finals de l'any ens sentim energèticament cansats. No? Llavors, potser, doncs, caure en aquesta, no, inclús buscar evasió. No? A nosaltres aquest cap de setmana, per exemple, ens ha passat una mica de dir és que em sento cansat. Jo, per exemple, estic feta un nyap a nivell d'un encostipat i crec que tampoc hem de desatendre les necessitats del nostre cos. No. El que passa que molts cops anem sempre regits pel calendari civil, és a dir, ens pensem que les coses van com marca el calendari civil, però no és així. No. O sigui, hem d'aprofitar precisament aquestes fluxos energètics, aquestes energies, per sincronitzar-nos amb el que ens estan dient els astres al cel. Exacte. I aprofitar al màxim les energies al nostre favor, no? Llavors, en aquest sentit, per què el 2026 comença el 31 de desembre? Doncs no, per mi no cal esperar el raïm per fer aquests nous propòsits, per fer... no, o sigui, avancem-ho, avancem. Aquesta energia tan potent que està al voltant del 20-21 de desembre, i amb aquesta lluna nova i aquest solstici d'hivern tens el moment perfecte per renovar les energies. A sobre amb aquest Mart implicat és que és un moment perfecte per fer una espècie de reset energètic i de començar de nou. Però per fer això serà molt important connectar amb la calma, amb la introspecció, amb aquesta intuïció que també ens demana l'energia de Peixos. Les llunes noves, sempre a nivell emocional, molta claredat tampoc tenim, però per això és vital connectar amb un mateix, no? Això em fa pensar una mica en un dels primers rituals o consells que podem fer. No sé si et sembla bé que ja els abordem. I mira, jo encara no tinc triat un favorit, així que anem a dir-los i després us dic quin és el meu favorit. Molt bé. Doncs el primer que us diríem és, us parlava d'aquesta necessitat d'introspecció, de connectar, en aquest moment que ens està demanant estar molt atents, estar molt disponibles energèticament i espiritualment. Exacte. Per fer bé aquest nou inici, que és un doble inici. Val? Llavors, jo el que us diria, amb aquesta energia sagitariana i de Peixos, en tensió, barrejada, és molt fàcil voler caure en l'escapisme, en el fugir, en evadir-se. Llavors, en aquest sentit, aquest cap de setmana del 19, 20, 21, gairebé que el pitjor que pots fer és caure en consumir drogues, estupefaents, passar-te amb l'alcohol, perquè tot això són coses que et poden fer simplement sortir de tu. Sí. No et fan estar connectat, no et fan estar present. I precisament ara, en aquest moment energètic, el que volem és estar el més presents possibles. Llavors,
el ritual seria això, evita drogues, molt evita senzill, evasió i, sobretot, doncs, aprofita per fer aquesta introspecció. Com podem fer aquesta introspecció? Doncs res, molt simple. Agafa un espai on estiguis tranquil, encens una espelma, val? I et quedes amb tu, meditant una estona, simplement en silenci, encara que sigui superincòmode. A vegades una cosa que ens passa és que no sabem estar en solitud, Bueno, és que és una de les coses que... o quan veiem que ens superen les emocions, que ràpidament les volem tapar en el que sigui, Hi haurà gent que es tira a l'alcohol, hi haurà gent que no sempre... Aquesta evasió no sempre passa per les drogues, a vegades passa per fer un marató de Netflix... Passa per fer, mira, a dia d'avui m'adona a mi la sensació que el que passa per fer ja no només és consumir una beguda alcohòlica o qualsevol tipus de... el que tu dius, no? És fer coses tota l'estona, plans, que no hi hagi ni un minut lliure d'estar a casa, que sempre hi hagi un plan, una trucada pendent, un espectacle, anar a veure el mercadillo de turno... O sigui, a mi m'està donant la sensació, i nosaltres ho estem vivint, que és que no hi ha moments de res. Ja està. I després heu de ser creatius en buscar aquests moments. Per exemple, a nosaltres ens costa molt. I jo aquests dies estic aprofitant, ara potser riureu, però aquests dies estic aprofitant que estic super refredada per fer-me els típics baos, no?, amb aquell... Medito. És que són 10-15 minuts que estic a sota d'una manta, on estic una mica tranquil·la dins del caos que tenim a casa. I estic allà amb un silenci, i respirant, i connectant amb... i agraint i tal, que dic, doncs ja ho tinc, saps? O sigui, crec que... S'ha de ser creatiu, sí. S'ha de ser creatiu, i això em porta a... M'estic saltant una, ¿vale? Entremig, però perquè busco una mica la connexió del discurs. Una de les altres rituals que us proposem és això de triar una acció sagrada, no? Una sola cosa petita. Per mi, una acció sagrada és que dins del caos nosaltres trobem aquest espai, fem aquest esforç. De veritat, és que a vegades ens creiem que fer una petita acció... No, és que a vegades és aquest cap de setmana no prendré ni una cervesa, no faré res... Ja és, ostres, per mi, una superintenció de el meu 2026 m'importa, el que jo vull il·luminar el 2026 és lo suficientment important i jo avui faig un acte de simbòlic d'avui no bec alcohol o avui no surto de casa. És que són tonteries, és que a vegades ens compliquem a pensar quin és l'acte simbòlic sagrat que volem fer i simplement és prendre consciència en que avui diré no a una activitat que realment m'allunya de lo que jo vull arribar a ser. Clar, Marta Capricorn, que està involucrat en aquesta allunació, ens pot ajudar molt en això. O sigui, Marta Capricorn té una tendència a voler fer molt, aconseguir, no? És un Mart en terra, és molt productiu, diguéssim, va? Súper. Però alhora et dona la capacitat de veure cap a on vols anar, quin és el teu objectiu final, quin és el premi que s'amaga darrere, no? de tot el camí que vols fer, de tot l'esforç que vols dedicar. I en aquest sentit t'ajuda també a discriminar molt què sí, què no, o sigui, on val la pena realment posar energia o no. I llavors, per això us dèiem, aquest segon ritual és decideix una petita acció que sàpigues que és el començament, per dir d'una manera, que et farà arribar a on tu vols, val? Que et farà arribar a aquest premi, aquesta cima, per dir d'una manera personal. Cadascú, òbviament, tindrà la seva, però si tu et compromets, al final l'energia Capricorn és responsable, ens demana ser responsables, compromesos, coherència, exacte, i tenir l'ambició per fer coses, no? Però fes aquesta petita cosa, sobretot, abans d'acabar l'any. Sí. O sigui, dir, vale, aquest primer petit gest que sé que m'apropa cap al lloc que vull aconseguir... El faig ja. Pot ser petit, però em comprometo a fer-lo abans que acabi l'any. Exacte. Després, un altre ritual, que per mi és el que més sintonitza amb l'energia sagitariana, que és aquest de escriu la teva visió més salvatge de 2026. Flipa't el que vulguis i més. Ja veureu que no us flipeu gens, perquè no estem acostumats, perquè no som capaços d'imaginar tot el que podem aconseguir, perquè nosaltres no ens sentim capaços. Creiem que és
No, no, bueno. No, flipeu-vos. Què voleu? Què voleu del 2026? És que no se m'acudeixen ni exemples, perquè és veritat que vivim sempre amb aquesta sensació de no m'ho mereixo, no serà per mi. Sí, què? Al final, o sigui, és important connectar amb aquesta energia de Sagitari, de flipar-se, de motivar-se, perquè també això el que us farà és connectar amb una cosa molt sagitariana, que és la veritat, que és la vostra veritat interna. Al final, Sagitari és una energia que demana llibertat, demana expansió, també està molt vinculada doncs, a l'aventura, Sí. als viatges, al seguir creixent, no? Llavors, això és una cosa, és una necessitat que té la nostra ànima, el seguir creixent, el seguir desenvolupant-nos, en seguir... Exacte. Llavors, et donaràs compte, agafant paper i boli, i començant... Bueno, sí, veuràs que encara no. no és fàcil, que et No, començaràs a voler descriure I et bloquejaràs la a tu mateix. teva vida d'ensomnis i et començarà la nostra ment punyetera a dir no, ui, això no és possible, o això no sé què... No et posis límits i veuràs com, a mesura que vas escrivint, se't va encenent com un foc a dins, com una emoció, com una guspira de fet, dir, hi ha una senyal de que t'estàs flipant, que és que quan ho escrius et fa gràcia. Exacte, Saps a dir? O sigui, que dius, vale, aquí m'he flipat, no? Vale, doncs vas bé. Escriu-ho tot. De fet, l'any passat, amb la lluna nova del ritual que vam fer el Vision Board, que alguns encara ens ho heu anat recordant durant l'any, que l'heu anat seguint, que heu anat aconseguint coses, un Vision Board al final seria una mica això, però en lloc de fer-ho en escrit, és fer-ho amb imatges. La casa, el viatge, el cos que vols, tant a nivell material com a nivell espiritual, com a nivell de diners, el que sigui, amb imatges, perquè les imatges també ajuden més a crear aquesta possibilitat en la ment, no? Sí. Però si vols arribar lluny, has d'apuntar a les estrelles. Si no t'atreveixes a apuntar el més lluny possible, llavors et quedaràs a mig camí, no? Sí. O sigui, si tu només apuntes, per dir-ho d'una manera, a la lluna, doncs et quedaràs possiblement al sostre de casa teva, exacte. Sí. I en canvi, si tu apuntes a les estrelles, doncs potser sí que arribes a la lluna, no? Per fer la metàfora. Llavors, es tracta de connectar amb aquesta visió de futur, de què volem pel 2026, els nostres plans, tot allò, el que ens encantaria aconseguir, val? I a sobre, també, aquesta energia sagitariana, doncs, intenta també planificar algun viatge, alguna sortideta, alguna aventura, algo que també et faci aquesta il·lusió de... Per lo desconegut, també. Sí, i connectar amb aquesta sensació de llibertat, de m'estic movent pel món, estic explorant, no? Exacte. Llavors, aquesta seria la recomanació. Flipa't al màxim. Exacte. I ara... I el quart ritual és el teu preferit. I, de fet, jo crec que és un ritual que podem fer de forma individual o unint-lo saps? O sigui, és que jo crec... És que podem fer tots junts, alhora. Us podem fer els 4 junts. Sí. Això sí que és flipar, això, la veritat. Exacte. Sí. Doncs aquest seria el d'apagar les llums de Nadal. A veure, aquest en realitat mola perquè té aquest punt rebel que a tots ens agrada tant, que és perquè el Nadal sempre desperta aquesta doble emoció de m'encanta o l'odio, no? Nosaltres tenim un punt Grinch, no? Crec que el Grinch era Capricorn. Sempre amb les nostres filles veiem molt la pel·lícula del Grinch que surt per tot arreu i sempre que el veig penso és que aquest és Capricorn fijo, no? Perquè té aquest punt amargat, no? que el veus que és dolent, però en realitat és bona persona, no? Bueno, que no vull dir que els Capricorns siguin dolents, és igual. Bueno, però aquesta tendència a ser una mica... Som una mica, doncs, això, no? Més negatius. Sí, més... i el Nadal és... Massa festa. Massa poc. Aquí s'ha de currar. Bueno, doncs, aquest apagar les llums de Nadal és bàsicament, i és molt simbòlic també per dir, és lluna nova, no hi ha llum, apaguem les llums nosaltres també. Sí. I també és molt de solstici d'hivern. Clar, és que pensem, és que és molt simbòlic, estem en un moment, en el moment més fosc de l'any, amb la lluna nova, o sigui, és més fosc impossible. Per què dic més fosc? Perquè el solstici és el moment on el sol està més baix, on comença l'hivern aquí a l'hemisferi nord, i és la nit més llarga de tot l'any.
val? Llavors, simbòlicament, això és hi ha gent que li denomina el portal dels déus. O sigui, és el moment on realment la llum està en el seu mínim, ha tocat fons el sol, per dir d'una manera, i a partir d'aquí ja és tot cap amunt, o sigui, la llum s'anirà extenent, no? Llavors això és una metàfora de la llum que realment nosaltres hem d'encendre tots per dins. Per això dèiem aquest ritual d'apagar les llums de l'arbre de Nadal, les llums al pessebre. O sigui, mira a l'exterior, quan aneu pels carrers, tots els aparadors encesos, totes les llums pels carrers, tots estímuls, tot... Això et fa desconnectar-te brutalment de tu. I no, el que necessites és apagar tot aquest soroll, apagar totes les llums i encendre la llum interior, que és la veritable llum. Per això dic que és aquest portal espiritual, aquest portal de reconnexió amb un mateix i dir, va, vinga, ara, i ara ja els propis refranys catalans ho diuen, no? Que diuen, per Nadal, un pas de pardal. O sigui, és com que es va allargant el dia. Ara s'anirà allargant el dia. La part més dura ja ha passat. I ara, d'aquí, al cim capricornià. El sol invictus, no? Sí, això és també la figura d'aquest sol invencible, no? Del sol que torna cap amunt. Llavors, és aquest moment energètic brutal de doble inici, de doble foscor, per precisament connectar amb aquesta llum interior. Exacte. Doncs bé, això seria tot. Jo us confirmo que el meu ritual preferit és tots. Jo pretenc fer-los tots i bueno... Entre bau i bau. No? Entre bau i bau. Mira, això sí que ja ho dic, O sigui, jo... Bueno, és igual. Necessito recuperar-me i aquest serà una de les intencions d'aquests propers dies. I res, sobretot, deixeu-nos als comentaris quin és el que us agradarà, quin és el que fareu, si els fareu tots, els podeu fer tots, perquè alguns ens heu preguntat si quin havíeu de fer, el que vulgueu, tots i més, o sigui, si se us acut un altre, feu-lo i ens el compartiu perquè la gent ho vegi també. Sí. I si no ens veiem per aquí, us desitgem molt bones festes, que passeu doncs, el Nadal amb el màxim d'harmonia, el màxim de pau possible, i feliç 2026. Sí, fins aviat. Una abraçada.